Hola, amics i amigues del Rodamón. Tinc l'immens plaer de presentar-vos el meu últim llibre, que, editat per Redbook Edicions, es diu Edificis catalans amb història, i que espero que us agradi. Tercer llibre dedicat a la divulgació de la història, la cultura i el patrimoni català que publico sota el segell de Redbook Edicions L'Arca, amb Edificis catalans amb història he volgut fer un tomb per les històries, els secrets i les curiositats que amaguen un centenar d'edificis d'arreu de la geografia catalana. Uns edificis que, tot i ser notables per a les comunitats i poblacions que els acullen, no sempre són coneguts del gran públic, el que fa que sovint siguin oblidats dins del marasme caòtic de l'oferta cultural del nostre país. Amb aquest llibre he volgut remarcar que és justament pel profund lligam que les edificacions mantenen amb els seus habitants que totes elles formen part de la nostra memòria històrica. Per tant, al marge de ser més o menys conegudes, totes elles tenen alguna cosa que contar-nos, ja sigui pel que s'hi ha viscut, per qui hi ha viscut o simplement per la seva estètica particular, el que les fa mereixedores de ser reconegudes d'una forma especial. Edificis catalans amb història és una obra que abasta tot el territori català, des de la Gran Barcelona a les Terres de Ponent, passant per Tarragona i les Terres de l'Ebre a Girona i la Costa Brava, sense oblidar la Catalunya Central, el Garraf, el Maresme o el Penedès. Un compendi d'edificis de tota època que, amb l'esperit de servir de guia a les persones amants de la història i el patrimoni del nostre país, disposa de totes les dades de contacte i d'ubicació de cadascun dels immobles tractats. Així les coses, amb Edificis catalans amb història, us vull convidar a visitar edificis tan particulars com el Walden Set de Sant Just d'Esvern, el Castell del Remei a Penelles, el Monestir de Sant Jeroni de la Murtra a Badalona, el Palau del Baró de Quadres a Barcelona, el Casino de Manresa o la Casa Coll i Regàs de Mataró, entre molts d'altres. Unes construccions on descobrirem mil i una històries que, íntimament lligades al territori i la seva gent, ens ajudaran a conèixer un passat que ens pertany i que forma part del nostre llegat històric i cultural. Edificis catalans amb història, d'Ireneu Castillo i editat per Redbook Edicions dins de la col·lecció Mil i una curiositats, el trobareu a les grans plataformes i a la vostra llibreria habitual.